La vaca cega, de Joan Maragall. Topant de cap en una i altra soca, avançant d'esma pel camí de l'aigua, se'n ve la vaca tota sola. És cega. D'un cop de roc llançat amb massa traça, el vailet va buidar-li un ull i en l'altre se li ha posat un tel. La vaca és cega. Ve a beurar-se a la font com en solia, mas no amb el ferm posat d'altres vegades ni amb ses companyes, no, ve tota sola. Ses companyes pels cingles, per les comes, pel silenci dels prats i en la ribera, fan dringar l'escallot mentre pasturen l'herba fresca a l'atzar. Ella cauria. Topa de morro en l'esmolada pica i recula afrontada. Però torna i abaixa el cap a l'aigua i beu calmosa. Beu poc, sens gaire set. Després aixeca el cel, enorme, l'embanyada testa amb un gran gesto tràgic. Parpelleja damunt les mortes nines i se'n torna, orfe de llum sota del sol que crema, vacil·lant pels camins inoblidables, brandant llànguidament la llarga cua. Heu escoltat La vaca cega de Joan Maragall.